Esquerra Republicana, creiem que hi ha un ampli consens de país per aconseguir dos objectius. El primer, reconèixer la legitimitat del president Puigdemont a Brussel·les, i el segon, alhora, formar un govern efectiu a Catalunya que ens permeti recuperar la Generalitat, el govern de la Generalitat, que avui està en mans del Partit Popular. I hem de poder recuperar la Generalitat per poder avançar. Hem de poder recuperar el govern de la Generalitat per poder avançar i tornar a caminar. I a la vegada hem de dotar de tot el reconeixement al president Puigdemont a Brussel·les. Reconeixement i operativitat. Reconeixement i efectivitat. Les dues coses alhora. I entenem que avui comencem a fer els passos en aquest camí.